Movem Terres de l'Ebre denuncia la manca d'opacitat i el no debat sobre la utilització del Fons Europeu de Desenvolupament Regional. És per això que el portaveu Jordi Jordán reclama una comissió per avaluar com invertir aquests fons a les Terres de l'Ebre. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia, és dimecres 21 d'abril. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. Comencen les obres de neteja de la façana de la catedral de Tortosa, unes actuacions que van lligades a les de la urbanització de la plaça del davant i l'espai Cota Zero, i que permetran recuperar els colors originals de les pedres i conservar-les. Després de 5 anys de treballs i una inversió d'aproximadament 2 milions d'euros, la Fundació Valderroures Patrimonial ha anunciat que les obres de rehabilitació del castell de Vall de podrien estar acabades al mes de maig, sis mesos abans del previst. Nena. Les penyes taurines es mostren preocupades per si podran o no iniciar la temporada d'estiu, Lamenten que la delegació del govern no hagi autoritzat els primers festejos de l'any. Els taurins asseguren que limitant l'aforament a les places i graderies, els bous són segurs. L'augment de casos de Covid-19 al Marroc ha obligat a ajornar la setzena edició de la Titan Desert, la qual havien de prendre part alguns ebrencs. Finalment, la competició es disputarà del 10 al 15 d'octubre. Movem Terres de l'Ebre ha anunciat la manca d'opacitat i el no debat sobre la utilització del Fons Europeu de Desenvolupament Regional, FEDER, i per aquest motiu han reclamat una comissió per a avaluar com invertir els fons europeus a les Terres de l'Ebre. Movem Terres de l'Ebre ha denunciat aquest dimarts la manca d'opacitat i el no debat sobre la utilització del Fons Europeu de Desenvolupament Regional, FEDER, en aquest sentit, el portaveu de la formació, Jordi Jordán, ha criticat que ni la delegació del govern a les Terres de l'Ebre, ni la Diputació de Tarragona i ni els grans ajuntaments lideren propostes per al territori. És lamentar no? eh, la manca de debat que en aquests moments està hi al nostre territori sobre aquests fons tan importants i també denunciar en aquest cas l'opacitat del govern de Catalunya que eh, ha presentat eh, unes propostes de projectes Eh, molt generals eh, a nivell de Catalunya i que això entenem que ha sigut de forma unilateral. Lamentem no?, que des de les Terres de l'Ebre diverses institucions que podrien haver fet propostes i dit alguna cosa com està passant a la resta del país eh, no han fet res. I en aquest sentit, per exemple, eh, no tenim cap proposta que hagi sortit des de la delegació del govern de Terres de l'Ebre, que, que entenem que hauria de liderar eh, per exemple, no, tota aquesta qüestió dels fons europeus, o tampoc des de la Diputació de Tarragona. El mateix eh, dels grans ajuntaments, eh, és a dir, no hi ha cap proposta a hores d'ara per cap eh gran ajuntament del nostre territori que pugui també liderar, no? Que se sumin altres administracions, altres ajuntaments eh més eh petits. Per aquest motiu Jordan ha reclamat una comissió per avaluar com invertir els fons europeus a les terres de l'Ebre. El de moviment Ebre ha explicat que aquesta taula ha d'estar formada per agents administratius, polítics, socials i econòmics. Pensem que és absolutament necessari que hi hagi la constitució d'esta comissió, d'esta taula, que hauria de ser transversal, que hauria de ser participativa i on hi haurien d'hi haver, entenem, eh, les tres, eh, les principals no, eh, parts implicades del territori. D'altra banda, la coordinadora de Movem Ebre, Eva Amposta, ha detallat les diferents línies d'actuació que aquesta comissió hauria d'abordar. La protecció d'espais naturals com el Delta i el Parc Natural dels Ports, la mobilitat sostenible i la transició energètica són alguns exemples. En aquest últim punt, Amposta ha reclamat un model energètic sostenible i participatiu que no passi per la massificació. Aquesta setmana han començat les obres de la façana de la Catedral de Tortosa, Unes obres que s'executaran en el termini d'un any i que permetran recuperar els colors originals de les pedres i aplicar-los un tractament per conservar-les. Unes obres que van lligades a les de la urbanització de la plaça del davant i l'Espai cota 0. La remodelació de la façana de la Catedral de Tortosa ja s'ha iniciat amb la col·locació de la vestida i posteriorment començaran els treballs de restauració, unes obres que permetran a la catedral recuperar els tons originals de les pedres, a més de restaurar altres elements de la façana. L'obra consisteix en el que és la restauració de tota la façana, incloïdes les dues torres laterals, inclús per la part posterior, i la provisió és de 12 de 12 mesos l'execució, pues tratarem eh minuciosament i punt per punt los diferents ...estratos, las diferentes mármoles, piedras, en pátinas, eh, fisuras... ...y con diferentes procesos de limpieza. También utilizaremos el láser para hacer pruebas de, de limpieza... ...y ver esa limpieza fotónica si funciona en los diferentes estratos. Pues se verán, depende de las piedras, se verán unos dorados en las areniscas... unos rosados en los mármoles, unos grises... Habrá un, un colorido. La remodelació de la façana coincideix amb la normalització de la plaça i espai Cota Zero. En breu, l'Ajuntament adjudicarà la museització. Ara estem a la recta final pel que fa a les obres de la plaça que ens permetrà poder tindre aquest gran espai al davant de la catedral, però que a la vegada també, en paral·lel, ja s'està portant a terme l'adjudicació pel que fa a la museització de les restes que hem trobat a baix de la mateixa plaça. Això es convertirà en un equipament que la gent podrà visitar. Farà tot un recorregut amb molt pocs metres de la història de la nostra ciutat. Des de l'Ajuntament de Tortosa creuen que amb les dues obres la zona de la catedral canviarà molt i podràs de venir el punt principal del centre històric. L'Ajuntament de Morella última el projecte de rehabilitació de l'antic institut i centre educatiu del poble, el Colomer Zurita, que ha de ser entregat el pròxim mes de maig al Ministeri per a ser validat. El pressupost total de la rehabilitació és de més de 800.000 euros, dels quals el Ministeri aportarà el 68%. Morella destinarà l'1,5% cultural del Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana al projecte de recuperació i rehabilitació de l'edifici Colomer Zurita, que preveu condicionar tota la primera planta del claustre interior per albergar l'escola de música i també millorant l'accessibilitat, aïllament i acústica. Actualment, el consistori està ultimant el projecte de rehabilitació de l'edifici, que s'haurà d'entregar el pròxim mes de maig al Ministeri per a ser validat la propera fase serà aquesta entrega del projecte al, al Ministeri, després de, de tindre ja totes les autoritzacions també per part de la Conselleria de, de Patrimoni i eh, pues, bueno, que el Ministeri doni eh, l'acord a, a tot el projecte que li presentarem el proper mes de maig i com ja vam explicar pues, l'objectiu és que eh, en, la, en el segon semestre d'any pues, puguem licitar les obres, puguem començar aquestes obres i quan abans pues, que torni, per dir-ho així, a la vida aquest edifici pues, que tant ha significat eh, per a tots. En els darrers dies l'Ajuntament també s'ha reunit amb les associacions musicals i l'equip directiu de l'Escola de Música que seran les entitats que utilitzaran les instal·lacions del Colomer Zurita. Pues, hem convocat els gaiteros, a la rondalla, a l'associació musical Mestre Candel i també a l'equip directiu de l'escola de música per a eh, bueno, que l'arquitecte de primera mà pues, es pugui explicar eh, com s'ha dissenyat este, este projecte i també conèixer pues, les necessitats de, de primera mà d'aquestes associacions. Un dels espais on ja s'ha actuat és l'església de l'antic col·legi, on assajarà per ara l'associació musical Mestre Candel l'associació musical Mestre Candel pues, té unes necessitats d'espai per assajar i ja s'ha fet una neteja important de tot el material que hi havia allà, tant de l'Ajuntament, d'alguns carrers del Sexen i de més i el que anem a fer doncs, és acondicionar-la eh, d'una manera, evidentment no anem a restaurar-la, no? però eh, que tingui una, un mínim acondicionament per a que la banda ja pugui fer els seus assajos quan abans allà en l'església del Colomer Zurita i també tenim previst a l'estiu, com ja se va eh, anunciar la, la passada setmana, doncs, l'Early Music Morella celebrarà algun dels concerts en aquesta mateixa església i possiblement també algunes classes i també estem preparant algunes exposicions. El canvi de lloc de l'escola de música permetrà ampliar el centre de dia adjacent a aquest local i així fer créixer també el servei per als més majors. Una reivindicació històrica de l'Ajuntament de Morella que ja es va posar sobre la taula quan fa 11 anys s'inaugurà en les instal·lacions. Més del Tebre ha denunciat el model de participació ciutadana del Govern municipal per a la urbanització de carrers, afirment que genera confusió i també consideren que en el context actual aplicar contribucions especials als veïns és un error. És que del Tebre ha denunciat el model de participació ciutadana que aplica el Govern de l'Airem del Tebre per decidir les urbanitzacions dels carrers del municipi. Segons el regidor i portaveu republicà, Joan Alginet, ha denunciat que no es dona tota la informació als veïns. Els republicans han apuntat que el govern municipal informa del percentatge de l'opció escollida pels veïns, però en cap cas han tingut accés ni els regidors de l'oposició ni els propietaris afectats del percentatge de participació de les propietats que han participat en la consulta. És un model que és, eh, repeteixo, té com a màxima marejar la perdiu justificar el govern municipal de les, de les decisions que es prenguen, perquè no és transparent, no es dona tota la informació als veïns, quan se fan aquestes reunions, que a més no són reunions, eh, diguem-ne, són reunions pràcticament un vis a vis entre el govern municipal i el veïnat, i per tant és molt fàcil conduir, sobretot a la gent gran, a una informació que a l'hora de la veritat pot, eh, pot desorientar els veïns a l'hora de prendre una decisió. A més, el GINET considera que, amb el context actual, aplicar contribucions especials a la ciutadania és un greu error i una falta de sensibilitat social. I, per tant, estem sotmetent a la ciutadania del nostre poble a una càrrega fiscal molt important, a una càrrega fiscal i una càrrega impositiva molt elevada, i, a, i al damunt, quan s'han d'urbanitzar carrers, la ciutadania ha de contribuir en la part proporcional que es fixi en el seu moment. Per tant, també és un model que hem de superar, i ho hem de superar de forma hm, estratègica, pensant-ho, entre totes les forces polítiques, que de la mà d'aquest projecte d'urbanització de carrers que necessiten de forma imminent el seu arranjament, vagi també un model per a prioritzar les inversions. No pot ser que cada vegada que s'hagin de fer carrers la ciutadania s'hagi de rascar la butxaca. Joan Alginet també ha volgut recordar que en el passat ple municipal el seu grup es va abstenir de votar la proposta d'aplicar contribucions especials al carrer Sant Francesc i Guifre el Pilós perquè van considerar que no tenien tota la informació relativa al procés de participació veïnal. Les obres del castell de Vallderobres van amb molt bon ritme i podrien acabar molt més pront del que s'havia previst. La finalització d'esta fase de rehabilitació estava programada per al novembre, però des de la Fundació Vallderobres Patrimonial creuen que les obres es podran donar per acabades en les pròximes setmanes. Durant els darrers mesos, el castell de Valderobres ha estat tancat al públic a causa de la pandèmia. Des de la Fundació Valderobres Patrimonial, que gestiona el monument, van aprofitar aquesta situació per avançar en les obres de rehabilitació. Treballar a porta tancada els ha permès reduir molt els terminis de les obres. Pues les obres van molt bé, van a un ritme més bo del que s'havia previst inicialment, perquè havien previst que les obres acabarien al mes de novembre, però degut al tema de la pandèmia pues, bueno, eh, hem avançat molt més i entonces, pues, està previst que acabo anar al mes de maig. L'actual restauració va començar ara fa cinc anys i ha englobat el castell i el seu entorn i ha suposat una inversió de dos milions d'euros. El que s'està fent en aquests moments, que està acabant-se, és la restauració de les faixades, després eh, la restauració de tot eh, el que està derruït, eh, s'ha recompost la volumetria que tenia el castell antigament i després la instal·lació elèctrica. I a part d'això pues, també estem en un procés de musealització. En aquest sentit, es millorarà molt l'experiència dels qui entrin en al castell, amb visites guiades i autoguies. Es modernitzarà tota la proposta amb tecnologia actual, amb la instal·lació, per exemple, de pantalles interactives. Des de la direcció estan molt satisfets de com està quedant la restauració i la musealització del castell. Una vegada que acabarà tot, això serà, vamos, més que impressionant, serà, serà magnífic. Serà una obra eh, genial perquè, a part de que ja es veu, ja és evident, eh, al veure la, la façana que està llimpia, està restaurada, està rejuntada, eh, i tot això, pues, eh, a part d'això, hi haurà un procés de musealització, de facilitat de les visites. I esperen que la situació de la pandèmia millore molt de cara a l'estiu i s'obrin les fronteres perquè tornin a arribar al Matarranya el gruix de visitants provenents de Catalunya i València. Les penyes taurines denuncien que la delegació del govern els esclou de la represa de la cultura popular al no autoritzar els primers festejos de l'any, asseguren que els bous són segurs si es limita l'aforament a les places i graderies. Ara es mostren preocupats per si podran o no iniciar la temporada d'estiu. La pandèmia va impedir celebrar cap acte taurí el 2020. Enguany, els aficionats esperaven tornar a les places i als carrers amb certes limitacions, però els primers actes del calendari, al l'Aldea i el Canà, no han estat autoritzats per la delegació del govern. L'agrupació de penyes i comissions taurines de les Terres de l'Ebre considera que és els exclòs de la represa de la cultura popular posada en marxa aquesta primavera, denunciant que encara se'ls aplica una resolució del juliol del 2020 que prohibia expressament els actes amb bous. Entenem que les resolucions que fan arribar els ajuntaments per a prohibir aquestes autoritzacions venen encaminades a una sèrie de consideracions que considerem, en certa manera, no aplicables correctament i ens, ens torna a tirar al darrere a les resolucions aprovades al 2020 quan creiem que aquestes han quedat més copsoletes, que han sortit altres resolucions després que permetrien la represa de l'activitat cultural des de l'àmbit de la cultura popular i tradicional que és on estan englobades les nostres festes. Esperant que a l'estiu del 2021 la situació pandèmica fos a més favorable, els taurins i els ajuntaments havien treballat en un protocol per tornar a organitzar actes amb bous de forma segura proposen limitar l'aforament de les places amb graderies portàtils i seients numerats en lloc dels tradicionals carros i cadafals però no han rebut resposta oficial, afegint incertesa a una temporada d'estiu que cal preparar amb antelació. No hi ha tantes i tantes places portàtils com per a bastir tot això, si de cop les demanes. Esperem que d'aquí a aquell moment, pues, en tot l'abans que estem tenim en la, la vacunació, i si se redueix el número de casos la situació millore i es pugui fer, encara no te puc dir com, però si es pugui fer algun acte taurí, probablement no com els teníem acostumbrats, eh, com ara en tres 3 anys, en una plaça tradicional, potser s'ha de fer una, una plaça portàtil. En les pròximes setmanes començaran a arribar les sol·licituds dels més de 20 municipis ebrencs que durant les festes majors celebren actes taurins. El que sembla clar és que no s'arribarà a la xifra dels 450 actes amb bous del 2019. El ple de la Diputació de Castelló ha aprovat la quantia que es destinarà este any als ajuntaments dintre del nou pla d'ocupació, dotat d'1,2 milions d'euros, la qual cosa suposa un 40% més que en 2020. El pla d'ocupació aprovat per aquest 2021 representa quasi el doble que el pressupostat l'any 2018, l'últim any que es va executar fins que la nova Diputació el va recuperar. La diputada de Cultura, Ruth Sanz, ha valorat l'aposta de l'ens provincial per a aquest pla que possibilitarà la creació de llocs de treball de caràcter públic i temporal als ajuntaments. Al final van ser 32 municipis els que es van acollir al pla d'ocupació impulsat per la Diputació de Castelló al 2020. I avui ens alegrem des d'aquest de equip de govern i des del grup socialista de que votem tots a favor i que una iniciativa com el pla d'ocupació sigui aprovada per unanimitat. Per a nosaltres, per als socialistes, l'important és que avui s'aprova un pla d'ocupació potent, necessari per als municipis i que els ajuda, i que ens ajuda, com a part dels nostres municipis, sobretot als més menuts, que en època estival, quan el número de població augmenta, podran seguir donant un servei de qualitat i més ara per a complir amb tots els serveis extra que per a seguir amb els protocols Covid. I a més, donar ocupació moltes vegades a els nostres veïns desocupats, que són gent jove, que està estudiant i que li va molt bé treballar durant tres mesos a l'estiu per a poder mantenir-se el rest de l'any quan hem de desplaçar-se a les capitals per a estudiar. Sanz també ha volgut remarcar l'increment pressupostari un 40% més que l'any passat i que permetrà augmentar la quantitat mínima de subvenció que correspon als ajuntaments. El 2018, l'últim any que el Partit Popular va pressupostar el ple el pla es van destinar 650.000 euros, en guany és quasi el doble, i per la subvenció mínima que rebran cada municipi. Al final són 888.000,88 euros. El pla d'ocupació se suma a altres iniciatives de la Diputació de Castelló en matèria d'ajudes locals, com el pla 135, que aporta 12,4 milions. Les ajudes per a iniciatives de benestar social en municipis menuts i diputacions amb valor d'1,6 milions. El CEIP en Blas de Lagó de Vilafranca ha estat seleccionat pel projecte de centres digitals col·laboratius de la Conselleria d'Educació que arrenca este mes amb 50 centres pilot d'arreu del País Valencià. Aquest projecte pilot permetrà millorar les eines i utilitats digitals que s'estan implementant al sistema educatiu i per això este mes d'abril comença la formació del professorat dels centres pilot per establir-la de manera generalitzada durant el pròxim curs. El col·legi en Blas de la Gó de Vilafranca és l'únic centre de la comarca d'esports de en començar la formació del nou model del centre digital col·laboratiu, un sistema enriquit i adaptat a les necessitats dels centres educatius, basat en programari lliure en el qual s'afegeixen eines de Microsoft en un acord pioner i únic en l'estat en el qual les dades de la comunitat educativa estan completament blindades i amb les garanties de privacitat de dades. El nou model de centre digital col·laboratiu se sustenta en cinc pilars. El sistema operatiu Lliurex, la plataforma Aula, és un entorn virtual d'aprenentatge i desenvolupar sobre Moodle, la plataforma Web Família, com a eina de col·laboració dels centres o docents amb les famílies o l'alumnat, les pàgines web de cada centre educatiu allotjades en el portal Edu i desenvolupades per l'eina WordPress, així com la plataforma Office 365 de, de Microsoft, controlada per la Generalitat, la qual fomentarà el treball col·laboratiu tant en l'àmbit del centre com entre professorat i alumnat. A més, cada usuari disposarà d'espai de magatzematge en el núvol, possibilitat de fer videoconferències i altres eines de treball col·laboratives, com Teams, on es crearan equips virtuals de treball segons el nivell educatiu per a cada aula o cada assignatura. Aquests dies torna la setmana del llibre a Morella amb motiu de la celebració del Dia del Llibre. Enguany, becarregada de novetats literàries i amb un objectiu, incentivar la lectura i el comerç local. El passat 2020, la pandèmia va obligar a suspendre la celebració del Dia del Llibre. Un any després, Morella recupera la Setmana del Llibre amb diferents iniciatives per incentivar la lectura entre tota la població i alhora donar suport al comerç local. A més, enguany torna a la paradeta de llibres. El diumenge, dia 25, també muntarem la paraeta davant de l'Ajuntament. L'any passat no se va poder fer, que estàvem en confinament, però bueno, els últims anys sí que, sí que ho veníem fent, en totes les publicacions de, de l'Ajuntament, pues, estarà muntat el domingue de matí davant de l'Ajuntament, tota la gent que vulgui arribar-se per allí, pues, segur que hi ha algun llibre que potser en el seu dia pues, no, no el van comprar i potser pues, els pugui interessar, estarà muntat el domingue de matí. Aprofitant de la Setmana del Llibre, la Biblioteca Municipal també posarà a l'abast de tots i totes els 70 llibres que ha rebut recentment gràcies a una subvenció de la Generalitat. Aprofitant que és la Setmana del Llibre, que el divendres Sant Jordi pues, presentem aquests, estos llibres que ens han arribat, que en total són 70, uns 70, un 70 llibres, i n'hi ha una miqueta de tot. N'hi ha en castellà, n'hi ha valencià, n'hi ha per adults, n'hi ha per joves, per infantil... La veritat és que n'hi ha molta varietat i bueno, pues la gent que, que vulgui que se passe per la biblioteca, tenim ahí tots els llibres nous que han arribat desposats i que se passe per ací, que consulte les, les noves eh, novel·les que, que tenim i després, bueno, per supòs, que també pot anar en tota la quantitat de llibres que hi ha a la biblioteca, si, si està interessat en qualsevol altre llibre, doncs pues, eh, ací li, li, li tirarà una maneta les ajudaran a triar-los. I això no és tot. Des de la regidoria de comerç, amb la col·laboració de les tres llibreries del municipi, s'han impulsat diferents accions per a fomentar la venda de llibres i del comerç local, una iniciativa emmarcada dintre de la campanya Ara més que mai, comerç local treballant en, en les tres llibreries de Dací de Morella, Ferrer, Cartellari i Pàgina 3, per la compra, cada un que compre llibres a una d'aquestes llibreries o, o també a la paradeta que se farà si davant de l'Ajuntament, per cada compra superior a 30 euros se'ls donarà un, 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 bueno, un tic que regal a Morella de 5 euros per a que se gasten en qualsevol dels, dels establiments que estan, que, bueno, que estan a, a, dins d'aquesta esta campanya. A més, les llibreries Pàgina 3, Carceller i la Ferrer oferiran un descompte del 10% en llibres. L'exposició Història de les Riuades i les seues limnimarques aplega per primera vegada les fotografies de totes les limnimarques del riu Ebre, els seus afluents i altres rius catalans. Aquesta exhibició és el resultat de la recerca del veí de Ginestar, Joan Francisco Costa, es pot visitar el vestíbul del teatre La Llanterna de Mora d'Ebre fins al 2 de maig. Les limnimarques són les plaques que indiquen fins on va arribar una riuada. Per primer cop, una exposició recull fotografies de totes les limnimarques del riu Ebre, els seus afluents i altres rius catalans. Aquesta exposició és fruit d'una recerca exhaustiva duta a terme pel ginesterol Joan Francisco Costa. A la mostra hi ha representades 167 limnimarques i es pot visitar el vestíbul del Teatre La Llanterna de Mora d'Ebre. La més antiga data de 1604 i està ubicada a Benifallet. Així ho ha pogut confirmar Costa amb la seva investigació. La més antiga que hi ha és datada del 1604, avui per avui, perquè resulta que l'he pogut ubicar amb temps, amb temps i data, perquè és una marca que està ben infallat però que està partida pel mig. Llavors, gràcies a un macro Excel que tinc aquí al costat, vaig poder ubicar la, la marca. No? La Ribera d'Ebre és la comarca de Catalunya que compta amb més limnimarques, més d'una seixantena, seguida del Baix Ebre amb unes 40. L'exposició s'emmarca dins dels actes de la primavera cultural de Mora d'Ebre. Penso que, que hem d'estar agraïts d'aquest treball tan exertiu, perquè la veritat és que és al·lucinant, no, no m'havia mai pensat que n'hi havia tantíssimes i que dones per a tant aquest tema que, que tenim a l'abast i que podem tindre a la l'abast aquí a Mora d'Ebre durant 20 dies que durarà aquesta exposició. Aquesta exposició també es podrà gaudir pròximament a Tortosa i Lleida. A més, Joan Francisco Costa, juntament amb diverses entitats del territori, estan impulsant una campanya perquè la UNESCO reconegui les limni marques com a patrimoni de la humanitat. la setzena edició de la Titan Desert en la que havien de prendre part alguns ebrencs s'ha ajornat fins a octubre a causa de l'augment de casos de Covid-19 al Marroc. La setzena edició de la Titan Desert en la que havien de prendre part alguns ebrencs s'ha ajornat fins a octubre a causa de l'augment de casos de Covid-19 al Marroc. D'esta manera, la prova de bicicleta de muntanya per etapes més important del món, prevista per al mes de maig, es celebrarà del 10 al 15 d'octubre, Este canvi permetrà celebrar la Titan Desert amb el mateix format i recorregut previstos amb un total de 640 km, més de 7.600 metres de desnivell acumulat i 6 etapes. Els més de 500 participants amb els que comptava aquesta edició tindran el dorsal guardat per a les noves dates, tot i que per la garantia Covid podran sol·licitar la devolució de la inscripció en cas de no poder-se adaptar al nou calendari. Per part de les Terres de l'Ebre, hauran d'esperar per competir Josep Betarú, quatre cops guanyador de la prova, i Ramon Garrigosa i Eder Fermín, inscrits en la modalitat ambassador en representació de la seva ciutat, Tortosa. A més, en categoria individual també correran Dani Blanc, Iago Faura, Lucas Forés i Raúl Cano. Tots ells integraran l'equip Terres de l'Ebre amb la voluntat de complir amb el repte esportiu, però també de donar visibilitat al territori. I fins a si l'informatiu al dia Territori Sènia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dimecres 21 d'abril. Que tinguen una molt bona nit.